que iniciem en aquesta exposició així al Centre Ovidi Montllor. Avui ens acompanyen els dos artistes, Anna Moner i Sebastià Carratalà, que es presenten a aquesta exposició anomenada Escorços Acredits. I el que voldria doncs, és deixar-vos en la paraula de Vicent Luna, que ens parlarà sobre l'exposició. En primer lloc, evidentment, volem donar les gràcies a Toni Miró i a l'Ajuntament d'Alcoi, que han fet possible que aquesta exposició que ara després veurem hagi pogut entrar dins del cicle de les exposicions que des de fa un temps l'Ajuntament, sota la direcció de Toni Miró, estan organitzant. Aquests cossos agredits estan plens de motivacions de tot tipus. Els autors el que volen és que quan nosaltres acabem de veure aquesta exposició, aquest espai l'omplim de tota mena d'emocions. Per una banda, els cossos agredits fa referència no sols a les agressions que veureu sobre els cossos representats, sinó també sobre el mateix cos de la pintura, sobre el suport pictòric, sobre la capa pictòrica. I després veureu que estan o bé tallats, o bé foradats, o bé colpejats. L'agressió, moltes vegades, és una agressió molt contundent, però en altres és una agressió mínima, és molt sutil, fins i tot has d'apropar-te molt per a poder descobrir-la. Però el fet, dice, no? El fet de la possibilitat que t'oferia la tècnica, en aquest cas, com heu vist, és oli, pintar directament sobre xapa d'alumini, que després freguem en paper de vidre i ens dona aquestes connotacions fotogràfiques. No? I aquest joc entre la sutilesa de la imatge representada i la contundència de l'agressió sobre la mateixa superfície, i aquest joc ens atraïa molt. I això és el que en un principi vam veure que ens podia oferir tots els jocs que nosaltres plantegem en la sèrie dels cossos agredits. Després de mort algú dirà de mi, era un esclau dels versos, un llunàtic. Aquí parlar dels versos que jo escric, si els temes que ja ho imperen es follia, el so de la reclosa poesia, que rara volta copsa un eco a mi. Després de mort algú dirà de mi, era un esclau dels versos, un llunati. Però malgrat el xoc i la pregària, eixutesa m'envolta en el camí. Seguiré batent ferro en lloc d'umbrati, feina volenterosa i solitària. Després de mort algú dirà de mi, era un esclau dels versos llunati. Després de mort algú dirà de mi, era un esclau dels versos llunati.